Me parece que se hace muy foral. Ha dicho que el medio no. Y entonces ya no. A ver, para. ¡Oh! ¡Ostras, mira una pompa! ¡Ay, ha salido una pompa! ¡Una pompa! O sea, de cosa. No, la pompa es que ahí es que tenía Una pompa. Pero sabeu adonar de que els pulmons, Paro ja? la Sí. flexibilitat que recordeu, tràquea, que és per pulmons, que són estos rosetes, el diafragma, que és el que produeix el múscul que produeix que és el i després tenim el cor que està pegat als pulmons per a que passi l'oxigen directament a la sang. El cor. Este cor, el veurem, el cor està dividit en 4 cavitats, 2 aurícules i 2 ventrículos. ¿Vale? Per què? Perquè per uns entra la sang i per uns altres surt la sang. Per això se produeix el moviment. No, tío. ¿Te parece una cepa? Es que sabes que ¿Vale? un burbujo. Que no, es la cabeza del Patricio. Bueno, Era ja Patricio, l'heu vist,